Aquest dissabte farà 2 anys de la mort de Steve Jobs, just quan Apple, l'empresa que ell va crear, acaba de destronar a Coca-Cola com la marca més reconeguda del món. Aquests dies, una pel·lícula i una àmplia exposició a Barcelona ens ajuden a entendre la revolució que van significar Apple i tot l'univers de Silicon Valley. Steve Jobs. Steve, he oído hablar mucho de usted. És difícil que la primera pel·lícula biogràfica del fundador d'Apple descobreixi res de nou d'una història que gairebé tothom sap que va començar al garatge de casa seva. Bienvenido a Ordenadores Apple. ¿Eso es todo? ¿Por algo se empieza? Steve Jobs ja no és aquí i no pot rebatre el plantejament de la pel·lícula. Però l'altre fundador d'Apple, Steve Wozniak, diu que ell no pensa recomanar-la perquè el director no ha entès el concepte de fons en què s'ha basat sempre la companyia de la poma. Y tiene que caber en una carcasa de este tamaño. Me marcho, Steve. Vale. No. No, Steve. Me marcho de Apple. Para siempre. Para ti las personas ya no son lo más importante. No, es el producto. Steve Jobs el van abandonar moltes vegades al llarg de la seva vida. No només ho va fer el seu soci. De fet, quan va ser adoptat, el van separar de la seva germana biològica. ¡Es mío! ¿Y ellos me lo van a quitar? Però potser el més sorprenent va ser quan el mateix executiu que Steve Jobs havia fitxat per dirigir Apple va decidir fer-lo fora de la companyia. Jobs, però, no es va rendir. Va iniciar una altra aventura per compte propi a Silicon Valley, que va ser documentada per un dels millors fotògrafs nord-americans del moment i que ara es pot veure en una exposició al Palau de la Virreina de Barcelona. I became very interested in who these people were. They felt to me like a secret hidden tribe, but they had this amazing power to change all our lives. At the same time, they were developing a new culture that would change our own culture. And we didn't know. I mean, I was so amazed when I would get inside these secret laboratories and see the things that were coming. And I would tell my friends in New York, I'd say, you know, you're gonna have a computer on your desk someday. They thought I was an idiot. You know, or I would tell my friends, you're gonna be shooting a digital camera. And they'd be like, no way, I would never ever give up my film. Quan aquest fotoperiodista es va guanyar la confiança de Steve Jobs, se li van obrir les portes de totes les empreses de Silicon Valley, que a partir dels anys 80 començaven a engendrar una multitud de productes força desconeguts aleshores, anomenats Microsoft Windows, Photoshop, Adobe. Durant 15 anys va poder fer el retrat d'una manera de treballar que marcaria època. Aquests grups de persones treballaven sota moltíssima pressió. Pressió de presentar el producte en una data en concreta, pressió de presentar el producte abans que la competència. Els límits i les dates per presentar projectes i per fer evolució eren molt justos. La gent treballava 24 hores. De fet, a Silicon Valley és un dels primers llocs on es comença a integrar guarderies en aquestes empreses, on permeten entrar gossos perquè els propietaris estiguessin més tranquils i relaxats, on a les mares se'ls permet donar el pit als seus fills mentre estan treballant. Tot això era per crear un clima de màxima rendibilitat. I aquesta rendibilitat, per tant, tenia els seus efectes secundaris. No? I a Apple i a altres empreses del sector van passar coses greus, no? Com morts per suïcidi, on gent no podia suportar la pressió de treballar amb tant d'esforç i tant al límit. Quan Steve Jobs va ser defenestrat, perseguia un impossible, encabir la potència de tot un ordinador central en una carcassa de només 30 centímetres cúbics, que a més volia que fos bonica. Ho va aconseguir, però va ser un fracàs rotund. L'invent no era rendible i, per tant, no es podia comercialitzar. Tot i així, li va servir perquè Apple es tornés a fixar en ell. Es van veure obligats a contractar-lo de nou. These people invented new technology that transformed our lives and created tools that improve human life. They also created more jobs and wealth than any time in human history. It was quite extraordinary. And we knew something was coming. We knew that these people were changing things, and they knew it. It was a very, very exciting time. But it was also a difficult time, and it was a time of great sacrifice and incredible hard work. And I think what's not understood by the larger public is how much is involved and how hard it is to innovate and create new technology. La fotografia documental no sempre posa l'accent en els països aliens, en els conflictes exteriors, sinó que és molt interessant quan la fotografia documental es converteix en una eina
de reflexió i anàlisi de la nostra societat. I aquesta exposició és una mostra que permet ara entendre quin és el mèrit d'aquesta gent que va revolucionar els mitjans i inclús ens dona eines per començar a pensar com hauria de ser a partir d'ara si no volem cometre els seus errors. Steve Jobs és considerat als Estats Units un nou Edison. Costarà trobar-li un successor amb la seva visió de futur. Ell deia que la recepta consistia a tenir prou passió perquè no se t'acabés la paciència abans d'haver aconseguit l'objectiu. I l'objectiu havia de ser sempre el mateix, la sofisticació definitiva, és a dir, la simplicitat màxima.